dic Eduard Vieta i sóc el responsable de recerca de la línia de grup de trastorns bipolars de l'IDIBAPS i sóc el cap de servei de psiquiatria i psicologia de l'Hospital Clínic. També sóc professor de la Universitat de Barcelona. La nostra línia de recerca està orientada a una malaltia, que és el trastorn bipolar, antigament dita psicosi maníaco-depressiva, una malaltia mental en què les persones tenen fases d'excitació, eufòria, acceleració i etapes en què estan en una depressió greu i que té un alt component genètic. És una malaltia del cervell i, per tant, la nostra orientació de la recerca és cap al cervell i les bases genètiques com a causes de la malaltia i també tractaments de cara a millorar el pronòstic d'aquesta malaltia. Llavors, hem investigat els gens implicats, fem recerca amb la neuroimatge, és a dir, mirant el cervell, tant des del punt de vista estructural com funcional, veient com funcionen les xarxes neuronals. També hem investigat molt els tractaments farmacològics i psicològics, perquè és molt important tant la part purament química com la part psicològica del tractament. I, per exemple, el tipus de tractament que en diem la psicoeducació del trastorn bipolar va ser creat en el nostre grup i és una cosa que s'aplica ara, és un tractament que s'aplica a tot el món, en totes les guies, etc. O sigui que és una recerca molt orientada a identificar les causes de la malaltia i a buscar tractaments i, de fet, el nostre grup ha contribuït de forma molt rellevant a trobar nous tractaments que ara estan sent utilitzats i que realment han anat molt bé perquè la gent a dia d'avui té un pronòstic molt millor del que tenia potser fa 10 o 15 anys.